El tema del molí. La meva feina, jo m'he jubilat en el molí. Jo m'he jubilat treballant en el molí. Jo i la dona acompanyant-me, els dos. Hauràs molgut un muntó de ciments. Molt, molt. S'ha treballat molt. Perquè jo, a la meva manera, me vaig muntar el molí, que plegaven els camions, per exemple, de panís, descarregaven i anava el panís, anava a parar al silo. Jo no tenia que tocar-lo, del camió directament al silo. Estava l'alibaor al silo. I del silo ja anava directament al triturador, a un triturador o al molí, si és que tenia que fer farina. Només tenia que canviar l'elevador, canviar el tubo, o anar al triturador, o que anar al molí. Això no costa res. Això era canviar la paleta com si estàs regant, canviar un portó. És igual. Era igual. I ja després, així el panís, el triturat, anava a parar a un altre silo, més xiquico, tenia la bàscula automàtica baix, posava el sac, i així el sac ja pesat, en els quilos que, a 40, 50 quilos, el que li posara de pes, el sac així ja pesat, exacte. Pillava la màquina de cosir el sac, la boca del sac. I d'allí ja el camió. La dona m'ajudava en la carretilla, m'arrimava els sacs a la cinta, i la cinta al camió, i del camió jo emparellar dalt del camió. Després aplegava els almacens a descarregar. A tots els almacens que hi havia en el camp d'ells es servia a tots. Reparties tu en el camió? Sí, i altres venien a casa i carregaven ells d'allí de la casa. Me diuen, prepara-me tants quilos de panís, de farina si vas, tot i de l'altre, no? Jo us ho preparava. Ells venien al camió i ells ja se llevaven el gènere. Va ser una època, van haver ahir unes dècades que hi havia molts animals, en el camp d'ells se criaven molts animals, que el que més el que menys tenia xinos, gallines, conills, de tot, sí. I feia falta molt de pienso. Sí, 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 sí. Veritat? Jo allí en el molí ha fet, per l'any 70 seria més o menys, vaig posar una màquina, una mescladora, que me'n mesclava les farines, es mesclava. I va haver uns quants anys que jo feia pienso compost per xinets xiquicos acabats de... quan se sacaven de baix de la mare, que començaven a menjar. I es posava llet en polvo. I es posava un medicament també perquè no pillaren diarrera. Diguem, pienso compost. Això venia de la fórmula feta ja d'un laboratori. El laboratori me donava a mi la fórmula, tant d'estar, tant de l'altre i tant de l'altre, tants quilos de cada cosa, jo ho tirava a la mescladora ho mesclava, i després ho repartia també, els que tenien ser des de cria. Però que era un pienso compost natural. Sí, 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 natural del tot. Natural del tot. I ser dos de cria, doncs n'havien... N'havia uno que tenia la granja allà proper de Fontcalent, proper d'allí. Tenia una granja que, bueno, una granja, tenia l'home que dava, no sé, 80, 90 o 100 xinos, remeses. I se dedicava, que llevava també, ell se dedicava també, en el camioner que tenia,
compraba cerdos de por allí y los llevaba a un teniente, a un matador que había en un teniente. Por allí, pues, cerdos de criana habían en todas las casas. El que no es criaba y engordaba a él, pues fue a los lechones, después se venían los lechones, cada uno pues se dedicaba a una cosa. Ganados de cabres, pues, había un chorro. Vaquerías allí en Torrellano, pues también habían bastantes. En el Tet, pues igual, todo eso se ha perdido, todo, no queda res, no queda res. Ahora, si tienes cuatro o cinco gallines y valen denunciarte, te denuncian. No puedes tindre un gos, ni gat, un gos ni gat no se puede tindre una casa, tienes que tindre los salt. Y el campo hoy en día pues está china. No, animal no, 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 no ni hay. Estendes que los masés que vienen de piensos, pues se dediquen todos a pienso pagosos y pagats. Otra cosa no hay. Pardalets. Antes yo tenía un amigo que tenía la pajería aquí en el pueblo, en Elx, que se había que se dedicaba a replegar los nius de gafarrons y cagasneres y se llevaba al hombre este para que se venguera. Eso está prohibido. Todo eso está prohibido total. Además, pardalets de eso no caen en el camp. No caen. Lo han prohibido todo. Thank you.